Benvolguda Mercè Conesa, presidenta de la Diputació. Benvolgut director, senyor Villotoro. Membres del jurat, ladies and gentlemen, friends. As mayor of Barcelona, it is a pleasure to be surrounded by friends from all over Europe. It is an honor to have you here, and I would like to start by congratulating all of you for your hard work, your innovation skills, and your contribution to improve people's lives. It is often said that architecture and urbanism, it is just a part of a city. In fact, it is much more than that. It is not just about building cities. It is about thinking cities. It is about thinking how urbanism can be put to the service of people to improve social justice, sustainability, and economic fairness. Barcelona has always been regarded as a landmark for architecture and urbanism. And it is true that we are now around the world as the city transformed by Cerdà and Gaudí and for the Olympic transformation. We are proud of that cultural heritage, but at the same time, we must acknowledge that in recent times, architecture and urbanism has forgotten its primary role of benefiting people's lives. We want now to reserve that trend. I hope these awards serve to build a city of rights and opportunities and to recover urbanism's original spirit and to adapt it to the 21st century. I ara passo al català. Amigues i amics, veïns i veïnes, és un honor, és un plaer com a alcaldessa participar en el lliurament del Premi Europeu de l'Espai Públic Urbà. Des de la seva primera convocatòria, l'any 2000, aquests premis han volgut distingir aquells projectes de recuperació, creació i millora de l'espai públic desenvolupats en diferents ciutats europees pels seus valors urbans. Sovint, quan pensem en allò que caracteritza i distingeix les ciutats europees, ens venen a la ment conceptes com densitat, compacticitat, mixticitat, factors que indubtablement han contribuït a fer les nostres ciutats més habitables i socialment cohesionades. Tanmateix, cap d'aquests factors per si sol seria generador de ciutat sense un element imprescindible i que constitueix una de les principals aportacions urbanes del nostre continent, l'espai públic com a element democratitzador de la ciutat. L'espai públic és la ciutat. La seva existència és el que diàriament possibilita l'intercanvi, la hibridació, la repetició sempre diferent de la dansa del carrer a la que es referia l'urbanista Jane Jacobs en les seves lúcides anàlisis sobre la vida i la forma urbana. Ara bé, l'espai públic és també la condició i expressió de la ciutadania, dels drets dels ciutadans i ciutadanes. És el parc on es creuen orígens diversos, les places i els carrers on la ciutadania reivindiquem els nostres drets i descobrim la seva potència. És l'àgora democràtica on es forma i es reprodueix la vida urbana com a espai de trobada. Així doncs, pensar, projectar i valoritzar l'espai públic urbà constitueix un repte de primer ordre, no només tècnico-urbanístic, sinó eminentment polític, perquè tota la ciutat esdevé alhora el reflex de les seves condicions socials, econòmiques i polítiques, així com la possibilitat, sobretot, diria, la possibilitat de transformar-les. En un moment on els processos de financiarització i privatització afavoreixen la captura de l'espai públic per interessos especulatius, convertint massa sovint l'espai públic en un espai banal, excloent, fins i tot en un parc temàtic per ser visitat però no utilitzat, la lluita per la recuperació de l'espai públic que està tenint lloc a les nostres places, ara mateix als nostres carrers, esdevé una lluita per la democràcia, una lluita pel dret a la ciutat. L'urbanisme és actualment un terreny de disputa i davant d'aquest fet és impossible ser neutral. De fet, aquests són els temes que a Barcelona voldrem portar en primera línia a la discussió de Quito a l'octubre sobre l'agenda urbana dels propers anys i sobre la seva governança. Les iniciatives que avui premiem comparteixen aquest objectiu: la creació d'una ciutat més igualitària, no en el sentit d'homogeneïtzadora, sinó d'igualtat d'oportunitats, preocupada per la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes actuals, així com per les seves generacions futures. Una ciutat oberta i compromesa amb un model socioambiental més just i redistributiu. Una ciutat construïda
per i amb els ciutadans. Si Europa són les seves ciutats i l'espai públic és el seu element vertebrador, defensar Europa avui implica també treballar per dotar les seves ciutats d'uns espais públics més inclusius, més democràtics, on tothom pugui sentir-se partícip de la seva construcció. Implica posar a treballar tota la intel·ligència col·lectiva, compartir experiències i aprenentatges múltiples, com els que avui es presenten, a fi que la ciutadania pugui tornar a fer-se seva, a reapropiar-se de la seva ciutat, una vegada i una altra. Perquè, com sabem, la democràcia, l'espai públic, no són un punt d'arribada, sinó que són un punt de partida. Així que benvinguts a aquests premis, llarga vida a aquests premis, perquè necessitem premis i, sobretot, veïns i veïnes que facin de l'espai públic, de les places i dels carrers de la nostra ciutat la seva casa. Moltes gràcies.